a l'assumpte presentant la seva primera novel·la, conte llarg, novel·la curta. És una il·lusió especial perquè aquesta novel·la es va fer aquí a la Graia, dintre del taller d'escriptura literària que tenim, que ara el dimecres que ve comença la quarta edició, i va ser creada amb el seu professor, l'Albert, que encara el tenim com a professor, i l'acompanya avui per presentar-la. I res més, que sigui jo, felicitats a l'Assumpta, que sigui la primera novel·la d'una llarga trajectòria, editada per l'Alpina d'aquí de Granollers, que també té un plus, no? I ja està, ja formes part del catàleg de l'Alpina, que espero que sigui per molts anys. Moltes gràcies. Hola, sí? Se'n sent? Em sentiu tots? Sí? Doncs moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies a l'Assumpta per haver-me convidat i per haver-me donat l'oportunitat de presentar aquest llibre que, com us ha dit la Dolors, es va començar a fer aquí mateix. De fet, aquí on esteu sentats vosaltres és on es va començar a fer, en el taller d'escriptura creativa, que ja va per la quarta, no hi havia pensat que va per la quarta edició. I jo encara segueixo aquí. No sé si això és molt bo o molt dolent, no ho sé, ja ho pensaré aquesta nit, si de cas. Anem a tema. La Figurín és la Dolors ha començat a treure, a donar el tema, i jo crec que entraria una mica a comentar-ho. La Figurín és un conte llarg o és una novel·la curta. És un tipus de narrativa molt curiosa que els francesos i els anglesos posteriorment anomenen una novel·la. No una novel·la, sinó una novel·la. Nosaltres, que som potser una mica menys... no tenim tantes paraules com els francesos o com els anglesos, no ho sé, no tenim nom per aquest tipus de literatura. Així que, si us sembla bé, seguiré parlant com si fos una novel·la. I si algú sap francès em perdonarà la pronunciació perquè segur que no es pronuncia així. Ets francès? Veus? La primera fila. Bé. Una novel·la no és un gènere en ell mateix, sinó que és una distància narrativa. És quelcom entre 50 i 100 pàgines. No arriba a ser una novel·la i és molt més llarg que un conte. Però, estranyament, agafa el millor dels dos mons. Agafa el millor del conte i el millor de la novel·la. Què agafa del conte? La novel·la. Agafa l'estructura. Els contes tenen una estructura tancada. Els contes estan fets gairebé com si fossin peces d'orfebreria. I això la novel·la ho recull. I què agafa de la novel·la? Agafa una cosa que els contes no tenen, és que tenen respiració. Les novel·les respiren. Les novel·les són llocs on nosaltres hi anem a viure una estona. Els contes són... Jo a vegades dic en el taller que els contes són com si toquessin un cop de puny i no sapiguessis d'on ve, i les novel·les són com cases. A les novel·les hi arribes, hi entres, et posen, t'ensenyen les habitacions, et fan un cafè amb llet, te'n vas a dormir, ho deixes, tornes... La novel·la recull el millor d'aquestes dues coses i la Figurín ho recull perfectament. I d'això és el que us voldria parlar un moment en aquesta presentació. Què té la Figurín del conte? Una estructura perfecta. Quan llegiu el llibre, si voleu, la primera lectura disfruteu-la, jo també els dic normalment als meus alumnes, la primera lectura no feu cas a res i disfruteu. Però si us el voleu tornar a llegir, mireu l'estructura, perquè és una estructura perfecta. És una peça d'orfebreria, és un sistema mecànic, molta gent diu que és com un rellotge. Hi ha l'estricte i necessari perquè la història funcioni i l'estricte i necessari perquè la història s'esdevingui, no sobra res, no falta res, que a vegades és el més complicat, i a més tot cau en el lloc precís. Això és el que tenen els millors contes i és el que tenen les millors novel·les. La Figurín és una història
que va tornant sobre el mateix una i altra vegada. És una història, ho llegireu a la contraportada, és una història de venjança, i les venjances estan una mica fora del temps. Les venjances s'estructuren perquè a partir d'un fet que mai s'oblida, que sempre està allà, tot el que passa després retorna en aquest fet i va tornant-hi, sempre, sobretot, i ja ho llegireu a la novel·la, en la ment de la persona que ha d'executar la venjança. En la ment de la persona que ha d'executar la venjança, el dia que va passar allò que ho va desencadenar tot és l'únic dia que compta. La resta del temps no ha passat, la resta del temps no ha corregut. El rellotge es queda parat en un punt i allà hi tornem, i això passa a la figurina. I això és una cosa que a mi particularment quan vaig llegir el llibre acabat, quan he llegit el llibre acabat i quan vaig estar present en l'estructura i en el moment en què la història va anar creixent, és una cosa que a mi em va fascinar. Aquesta idea de ritual, aquesta idea de repetició constant, aquesta idea de tornar. Com si fos una mica... Jo no sé res de música, però com si fos una mica aquelles peces que fan variacions, que en diuen les variacions. Suposo que la més famosa o l'única que jo conec, que deu ser les més famoses són les variacions Goldberg, perquè el meu coneixement sobre música és nefast, però són repeticions i repeticions d'una sèrie d'elements. I això a la figurina va passant amb molta magistèria, amb molta, els castellans dirien, maestria. Això per part del conte. Per part de la novel·la, el que us deia és que la novel·la recull de la novel·la una certa respiració. Deixa temps perquè les coses passin. La figurina dona una certa respiració, dona una certa... És un text que a mi em fascina, per moltes raons, però una de les raons per les que em fascina és per aquest preciosisme en els detalls. L'assumpte ha escrit realment un text ple, però ple de detalls. I us puc assegurar que la primera vegada que us el llegiu no els veureu tots. Però hi ha objectes, tota la història està envoltada d'una sèrie d'objectes, d'una sèrie d'aliments, d'una sèrie de plats, de postres, de blondes, de retalls de roba, de noms de carrers, tota una sèrie, un farcit de detalls que, ja us dic, la primera vegada que us el llegiu segurament hi passareu una mica per sobre, perquè el que us interessarà saber és què passa al final i qui guanya i qui perd i com funcionen totes aquestes coses, que és interessant. Al final, al cap i a la fi, les novel·les expliquen històries, però si mai us ho llegiu una altra vegada, i si voleu llegir-vos-la una altra vegada, jo recomano als meus alumnes que es llegeixin els llibres més d'una vegada, tots. Home, el Quixot i la Bíblia potser no cal, la muntanya màgica potser tampoc, i Juego de Tronos probablement tampoc, però descomptant aquests hi ha molts llibres que val la pena tornar a rellegir. Si torneu a rellegir el llibre de l'Assumpte, fixeu-vos en els detalls, fixeu-vos en la precisió i fixeu-vos en el, perquè jo el vaig veure en primera mà, el dificilíssim treball de documentació que va haver de fer l'Assumpte perquè tot tingués sentit, tot quadrés. Aquesta és una història que passa durant una sèrie d'anys i vam tenir discussions llarguíssimes sobre si això existia en aquella època, hi hauria, no hi hauria, ho has mirat a la Wikipedia, no, Google, tal. No sé, jo sincerament no sé com s'ho feien els escriptors abans que hi hagués Google, no ho sé. Segurament haurien d'anar a moltes biblioteques per trobar totes les coses, però bueno, gràcies a Déu en aquesta època hi és Google i pots mirar-ho. Gràcies a Déu i per desgràcia pels escriptors, perquè quan no hi havia Google els lectors no anaven a les biblioteques a mirar si ho havies fet bé o ho havies fet malament. Ara sí que poden, ara poden posar Google i descobrir que has patinat com a autor. Això també s'ha de tenir en compte i és molt divertit.